Tristany, es va començar a treure la roba i del dit va caure l'anell que la reina Isolda li havia donat al bosc de Moroi. Al bosc de Moroi. Molt bé. Vols que m'assegui al teu costat? Amb mala hora l'havien estimat totes dues. Tritani no s'atrevia a dir les veritats. Vols que ho fem com a amiga? I ho faig, tu recita, ho repeteixes. Vinga. L'endemà, quan les donzelles li van ajustar la toca de les casades, la noia va somriure tristament. Un matí fred de tardor, Isolda, Caerdi i Tristany van sortir a passejar a cavall. Molt bé. Tristan se'n va adonar a temps i va aconseguir salvar-li la vida. En aquell moment va arribar Tristany i tots tres van reprendre el camí en silenci. Quan va trobar una cabana de caçador, s'hi va aturar per descansar i menjar una mica. Abans, fins i tot, le deien quin home era amb el que havia de casar. Passa aquí, això, no? I amb Isolda també, li han donat al rei, li han donat a Isolda, a la dels cabells d'or també. La música i la literatura tenen uns lligams molt importants, estan molt relacionades. Podem recordar moltes òperes que totes s'han basat en llibrets. Aquesta és una llegenda cèltica que després la van escriure, van fer llibrets molts escriptors, perquè era un amor prohibit, no? En aquella època, ara potser no seria un amor prohibit, però en aquella època era un amor prohibit, no? Perquè era un amor fora del matrimoni, era un amor... Ella qui era? Ella estava compromesa amb el rei. Ella estava compromesa amb el rei, encara que no le coneix. Doncs Wagner el que fa és agafar aquest sentiment amorós i focalitzar tota l'acció en aquest sentiment, que només és un amor tan fort que només aconsegueix la seva perfecció amb l'eternitat de l'amor.